Avui presentem un estudi que hem realitzat en aquesta organització, a la Unió General de Treballadors, amb el suport, com no pot ser d'una altra manera, de la Diputació de Barcelona. És un informe, un estudi que s'ha elaborat aquí i es diu Diversitat LGTBI als centres de treball. Jo vull destacar especialment aquí l'avenç que significa aquest estudi, que es basa en una enquesta molt ben plantejada, que tindrà que dona uns resultats que algunes vegades poden semblar coneguts, però que ara estan reformats per un estudi ben fet i que, per tant, ens comencen a donar pautes perquè des del món institucional doncs, puguem treballar conjuntament per tirar endavant doncs, els acords que prenguem, no? I pal·liar el gran problema de la intolerància i de tot allò que pateix doncs, aquest col·lectiu. Hem demanat si tenen companys o companyes que siguin gais, lesbianes, transsexuals. I ells tenen la percepció, que això vol dir que hi ha molta gent encara a l'armari dintre de l'empresa, que hi ha un 58% que ells consideren que pot haver-hi o saben d'alguna persona de que dintre l'àmbit de l'empresa que pot ser gai, lesbiana o transsexual. Un 30% diu que no ho té clar. Per tant, s'ha de veure clarament que com qualsevol persona hetero dintre del seu àmbit laboral no té cap mena de problemes de viure la seva heterosexualitat, l'homosexualitat encara és una mena de cosa nebulosa que no ho tenen clar ni els mateixos delegats. Per edat, també, els que es manifesten més clarament són la franja entre 18 i 34 anys. Per tant, vol dir que la gent gran per sobre d'aquestes edats aquests temes o no ho tenen assumit, no ho veuen, per fet cultural, per tant, també és un punt que s'haurà de treballar. I normalment doncs, hi ha un reconeixement d'un 36%, hem detectat, que l'actitud discriminatòria per antonomàcia són les bromes, en el sentit que no consideren un insult, sinó que moltes vegades és el fet de dir una paraula amb to sarcàstic referint-se a l'orientació o la identitat d'aquella persona. Hi ha un 66% que els que hi ha totes aquestes actituds són companys. O sigui, no és que hi hagi un empresari que tingui una actitud envers, que sí que també hi ha un cap, hi ha caps i empresaris que poden ser un 17% que consideren doncs, que hi ha alguna actitud d'aquest tipus. No? Respecte a el que són les denúncies, que això és una altra mancança important amb tot el que té referència amb l'estigma que encara és el tema sexual, no només amb el tema LGBTI, sinó també els protocols d'assetjament sexual o orientació, no n'hi ha. La gent, en l'àmbit laboral, el tema denúncia no es considera primordial. Hi ha molta discriminació, però es denuncia molt, molt poc. I el que es denuncia, només un 8% ha rebut alguna queixa o alguna consulta, o sigui, tampoc no s'estan denunciant les actuacions flagrants, sinó el que s'està denunciant o bé a través d'una consulta per saber què és el que un dret o una actuació concreta. En els propers anys hem de tenir molt clar de que la funció del delegat sindical serà de poder recollir en els grans convenis, les grans negociacions, clàusules d'empara, protocols, perquè les empreses puguin donar solució a totes aquestes situacions de conflictivitat que hi ha actualment. Ens queda encara molt camí per recórrer, tot i que hem començat un camí positiu. Està clar que tenim una igualtat que ens ve amb unes lleis de forma formal, però aquesta igualtat formal que tenim a les lleis no la veiem encara traduïda en una igualtat efectiva i real en el dia a dia de les empreses i en el dia a dia de la societat.